parlant de dones, us deixo amb una dona que ha demostrat en els actes la gran dona que és i que a més parla molt bonic. Mònica Oltra. Bona nit. Bona nit, bona gent. Bona nit, bona gent, els que esteu davant, els que esteu darrere, els que esteu baix, els que esteu dalt, els que esteu fora. Hem rebentat la Fonteta. A que no acabem així? A que n'hi ha un munt de gent fora? Sí. A que és com si estigueren dins? Sí. Pues així no mos passaran les urnes el dia 20. Anem a rebentar-les també. Mireu, avui és l'últim dia de campanya, d'una campanya intensa, d'una campanya alegre, d'una campanya que ens ha dut per tot arreu per a convèncer, per a dialogar, per a somriure, per a fer un canvi en alegria. Però avui és un dia també d'agraïments. I permeteu-me que no me deixi a ningú, porta-s'hi la xulla, perquè som una formació política, la gent de Compromís i de Podemos, som una aliança que sobretot té una cosa clara, que és la lluita per les persones invisibles, la lluita per aquells que ningú els posava en ningú foco, aquells que s'estaven quedant pel camí, aquells que no hi són les televisions. Per això avui, perquè nosaltres puguem estar ací, parlar, que tot estigui organitzat, perquè els nostres cartells estiguin pegats per els carrers, hi ha treballat molta gent, que també són els nostres invisibles. Permeteu-me que avui els faci visibles. Vull que agrair a tots aquells que han fet la direcció d'esta campanya, que s'han deixat la pell perquè tot funcionara, perquè els micros anaren i tot això i allò. L'organització de campanya, que han anat amunt, avall, ens han dut, ens han tornat, han encaixat els horaris, han encaixat els llocs, han encaixat que avui poguérem estar ací. La producció d'actes que munten, que desmunten, que quan ja se n'han anat ells se queden treballant. Els que reparteixen tots els dies al carrer des de les 6 del matí quan ompli el metro fins a les 10 de la nit o les 11, la propaganda electoral que ens fa poder estar amb tots vosaltres. Les persones que heu eixit de nit a encartellar els pobles i ciutats del nostre país, a encartellar València. Els responsables de finances i coses legals, que és una cosa així com molt gris, però també s'ha de fer i s'ha d'anar a la Junta Electoral i s'ha de tindre tot això arreglat. Els que organitzen la premsa per a que puguem lluir, els que estem ací, la comunicació, les xarxes socials, els que es fiquen en Twitter i en Facebook i en totes aquestes coses, els fotògrafos que ens fan les fotos, els que ens fan els vídeos, els conductors i conductores que s'han fet quilòmetres duent-nos amunt i avall, l'equip d'agenda i els apoderats interventors que omplireu les taules electorals del dia 20. Gràcies, gràcies a totes i a tots. Sou els imprescindibles. Sense vosaltres no n'hi ha campanya. Sense vosaltres no n'hi ha canvi. Moltíssimes gràcies. I és dia d'agraïment i també vull que agrair-li a Baldo, a Joan Baldoví, els 4 anys que s'ha tirat en el Congrés de Diputats, a Soletes, el nostre heroi. Baldo, gràcies. Gràcies per representar dignament al poble valencià. Gràcies, Baldo. I mireu, el dia 20 és un dia important. Per ací deu d'estar ma mare. Mira, està ahí. Hola, mamà. Ja t'he trobat, mamà. Ja t'he encontrat. Bueno, pa ma mare és un dia important perquè aquest dia me pariren.
Me parí ella. Així és que feu-me un bon regal d'aniversari el dia 20, eh? No se vos oblide. Però a banda de pa ma mare i pa mi és un dia important perquè és el dia que per fi s'acaba la pitjor legislatura que hem tingut en dècades. Una cosa bona tenia que tindre la legislatura de Rajoy, que és que s'acaba. I queden dos dies i vosaltres sou ambaixadors i ambaixadores del canvi. Sou els que teniu que seguir convencent, dialogant, amb un somriure, amb un circulet, en aquesta amabilitat que ens ha caracteritzat fent el canvi per tot arreu. Teniu que parlar amb la gent que encara se ho està pensant i convèncer, parlant, contant-los, fent memòria de lo que han sigut aquests 4 anys, però sobretot explicant lo que poden ser els pròxims 4 anys i els altres i els altres. Anem a construir un futur, anem a somiar i anem a posar els somnis en marxa. Perquè mireu, on ells posaren la reforma laboral, una infàmia que està pensada i calculada per a deixar els treballadors i treballadores a soles front al poder, per a debilitar-los encara més, per a evitar que els sindicats puguen fer negociació col·lectiva, on ells posaren una reforma laboral infame que fa que el que cobrava 1.000 ara cobra 500 i encara treballa 2 hores més i damunt té que donar les gràcies. Aquells que aprovaren la reforma laboral, que és un canvi de model, que és l'instrument del canvi de model, no és una crisi, és una estafa i no és una eixida de la crisi, és un canvi de model que ens volen imposar per a deixar-nos a soles front al poder. On ells posaren la reforma laboral, i ara n'hi ha altres que venen de modernos, que van de color carabassa, eh? No taronja, el taronja és nostre. Ells van de carabassa. Diuen contrato único, el que estan dient és més reforma laboral, més debilitat dels treballadors i treballadores, menys possibilitat dels sindicats. Estan dient més de lo mismo, dogma neoliberal, el poder per als poderosos i la resta a estar a soles front al poder. I a soles front al poder ens volen perquè això dona por i la por ens paralitza. Per això nosaltres, front a reformes laborals, anem a posar en el futur unes polítiques que protegisquen salarialment als treballadors, dignificar el salari mínim, protegir la contractació indefinida, protegir a les dones front a les desigualtats en el mercat laboral. Eix és el futur. On ells posaren reforma, nosaltres posarem protecció. On ells posaren en aquests 4 anys medicamentazos i copagos que fan que milers de persones en aquest país hagin abandonat els seus tractaments de les malalties cròniques, hagin de triar entre menjar o medicar-se, hagin de triar entre comprar els llibres als seus fills o tractar-se una diabetes crònica. Això, on ells posaren la infàmia del medicamentazo o els copagos, fent que la gent no poguera tindre una vida digna i retallant els drets essencials de les persones, nosaltres hem posat ací ja, des de la Generalitat, sanitat universal, tots inclosos. Hem acabat amb el copago farmacèutic. Eixa és la diferència. Nosaltres posem futur. On ells posaren despilfarros aquests, corrupció, perquè ells són els del mal govern, són els de la corrupció, són els Gürtel, són els Rato, són Brugal, són Cotino, són Blasco, són Emarsa, són Rajoy, són lo mateix, és els dels sobres, són lo mateix. On ells posaren corrupció i saquets, nosaltres posarem transparència. Som la primera comunitat autònoma que ha signat des del govern valencià un conveni amb Transparència Internacional. Les parets de la Generalitat són de cristal ara. Tots els valencians tenen dret a saber en què se gasta fins a l'últim cèntim. On ells posaren corrupció, tancarem les portes giratòries. Tancarem les portes giratòries perquè ells és la primera llavor de la corrupció.
Quants ministres del PSOE i del PP hem vist passar del govern a les grans elèctriques, a les grans energètiques, a Telefònica? Quants ministres hem vist prendre decisions per a després calfar un seient en bons salaris? Això sí que els paguen bé. Com és possible, si no tanquem les portes giratòries, mai sabrem quan un ministre, quan un conseller pren una decisió en benefici de tots i de totes, o la pren pensant en el silló que l'espera en una energètica? Les tenim que tancar. I a més, igual que estem fent des del govern de la Generalitat, des del govern d'Espanya, lluitarem per a que tornem fins a l'últim cèntim del que ens han robat. No n'hi haurà pau per als corruptes. No n'hi haurà pau. On ells rescataren la banca, on ells posaren el rescat de la banca, nosaltres posarem el rescat de les persones. Ells rescataren una banca en diners de tots i de totes, que després tirava a la gent al carrer, aquells que no podien pagar una hipoteca. I per cert, gràcies, Ada Colau, per la teua lluita, per la teua lluita per les persones més vulnerables. On ells posaren rescat bancari, rescataven bancs que després desnonaven persones. Nosaltres farem el que ja estem fent així. La Generalitat fa una setmana firma una moratòria amb tres entitats bancàries que ja no tiraran a ningú de sa casa. Són poquetes, vale, però ja està firmat i vindran més. I vam posar en valor, el govern de la Generalitat va posar en valor a la plataforma d'afectats per la hipoteca i va dir: gràcies, plataforma, per haver defensat a la gent més humil del nostre país i haver evitat milers de desnonaments injustos. I vàrem demostrar que sí que es podia i que podíem firmar moratòries. On ells posaren lleis d'educació com la llei Wert, que està molt ben pensada per a fer una doble velocitat en educació. Està pensada per a que uns poquets privilegiats arriben a una educació d'èlit i que la gran majoria tinga una educació deficient o fins i tot se quede per el camí. Ixa és la perversió d'una llei d'educació que es va aprovar precisament per a deixar a la majoria de gent per el camí. Igual que pujar les taxes universitàries, tenen una idea molt clara: que els fills de treballadors i treballadores no puguen anar a la universitat. Per què? Per què fan això? I per què fan això? Ho fan perquè saben que un poble educat, que un poble culte, és un poble lliure, i un poble lliure ningú pot tiranitzar-lo. Per això ho fan. On ells posaren una llei d'educació injusta, els barracons, nosaltres posarem el que ja estem fent així en la Generalitat: una educació inclusiva, una educació pública, una educació que iguale les situacions d'origen socioeconòmic dels xiquets, una educació que per damunt de tot vol que tot el món arribi, no uns pocs, sinó tot el món. On ells posaren un ministre com Gallardón, enemic de la llibertat, enemic de la llibertat de les dones. Perquè, mireu, en el temps he aplegat a una conclusió. Quan el senyor Gallardón volia legislar sobre la nostra llibertat de ser mares, com, en qui i de la manera que vulguérem, en el fons també tenia por a la llibertat de les dones, perquè els homes dèbils tenen por de les dones lliures. I així estem, les dones lliures. On ells han posat pobresa i desigualtats. Pobresa i desigualtats, que és el següent: que el 10% de la població més rica té un 55% de tota la riquesa del país. Però això té una contrapartida, i és que el 10% més pobre d'aquest país té un 2,3% de la riquesa.
Esta és la bretxa que cada volta se fa més gran, on ells han posat pobresa i han posat desigualtat. Nosaltres farem polítiques que pretenguen una societat inclusiva, igualitària, que tanqui aquesta bretxa, que li posi més impostos als que més tenen, que contribuïsquen, igual que contribuïm les classes populars, els xicotets empresaris, els autònoms i les treballadores i treballadors. On ells posaren un sistema tributari injust, tenim que fer el que ja estem fent així, pujar-li els impostos als que més tenen. Els 1.800 valencians més rics els hem pujat un poquet els impostos. El PP ho ha esmenat perquè això no passe. El PP defensa aquests 1.800 que són els més rics del nostre país i s'oblida dels altres 5 milions. I després van per ahí dient que són el partit dels obrers. Doncs sí que n'han quedat poquets d'obrers en aquest país. Sí. On ells posaren, i ja som passat, on ells posaren la llei Mordassa, la llei Berlusconi, la llei Mordassa per a que no poguérem ni protestar ni plorar les penes de totes les retallades, i la llei Berlusconi que està pensada per a que els corruptes se queden impunes, per a que els jutjats no puguen jutjar els corruptes, perquè acurten els plaços d'investigació, volen que en 6 mesos s'investiguen els casos de corrupció. Tots els que vos he nomenat abans, Brugar, Gürtel, Nos, Emarsa i jo que sé quants més que n'hi ha per ahir, tots estan almenys 3 mesos investigant-se, volen indultar-se abans de plegar a juí. D'on ells han posat mordasses i han posat tanques a la llibertat, nosaltres posarem la llibertat d'un poble lliure i per tant ningú més ens tallarà les ales. On ells posaren crueltat, com han fet ara en les persones refugiades, tenim en el cor, en el centre d'Europa, la major crisi humanitària des de la Segona Guerra Mundial. Són un govern indolent, insensible, no ens fa mal el cor. D'homes, dones, xiquets, que fugen de les bombes, que fugen del patiment, que fugen de la guerra, i se troben en la Unió Europea alambrades, concertines, fusells. Nosaltres, on ells han posat crueltat, posarem braços oberts. Veniu, ha passat lo pitjor. Volem que estigueu acollits. Volem compartir lo que vos ha passat. Volem que estigueu segurs. Volem donar-los un abraç i dir-los, tranquil, no tingueu por, que lo pitjor ha passat. I per això també tenim que canviar el govern d'Espanya, perquè hem de canviar la Unió Europea, perquè el Mediterrani li té que dir a la senyora Merkel que ja està bé, que Europa va néixer a la Mediterrània, que el sud s'ha posat en peus. Li hem de dir, senyora Merkel, no volem una Unió Europea que obliga els nostres joves a migrar al nord perquè el sud l'han matxacat fins a tal punt que no pot oferir-los una vida digna. Així els parirem, així els volem. No volem ningú jove fora de casa perquè no tinga possibilitats d'un futur. I això és una cosa que vàrem fer el 24 de maig. El 24 de maig mos plantàrem davant de les urnes, en les places, en els carrers, i diguérem, ja n'hi ha prou, no tenim por, i efectivament el somriure ja s'ha passat de bando, i vàrem convertir Compromís Podem en la primera força política de les Corts Valencianes. Ara és el moment de dir-li a la gent que encara queda indecisa que el vot del 24 de maig tenia 2 parts, la primera el 24, la segona el 20, perquè el canvi té que plegar al govern d'Espanya també, perquè així en els nostres municipis i en la Generalitat puguem fer aquestes polítiques que rescaten persones i que posen en el centre la vida digna de la gent senzilla del nostre poble. I mireu, permeteu-me una coseta. He començat amb els agraïments i vull acabar
dedicant-li unes paraules a Pablo, si me permeteu. Pablo, ves la bienvenida que te ha dado esta tierra. Esta es una tierra que hace tiempo que aprendió a reivindicar la risa. Desde la conciencia, como dice nuestro poeta Estellés, que ha nombrado Ada, de que somos un pueblo alegre y combativo. En las manos de nuestras gentes, sobre todo de nuestras gentes más mayores, puedes entender la escritura del mar y de la tierra. Es gente, manos de gente trabajadora, honrada, que siempre ha salido adelante hasta en los peores momentos. Un pueblo que siempre se ha puesto de pie después de sufrir mucho. Y mira que hemos sufrido en muchas épocas históricas. Pero sabíamos y teníamos la conciencia de que un pueblo que ríe es un pueblo que no está vencido. Y nuestro pueblo no lo está. Somos tierra. Somos tierra de grandes poetas también. Parimos, esta tierra parió a un poeta como Miguel Hernández. Esta tierra es hernandiana. Esta tierra es hernandiana. Yo soy hernandiana. Y queremos que te lleves un regalo pequeño, humilde, como lo somos nosotros, porque esta es una tierra que lo que bien hace es gestionar lo pequeño. Así es que te voy, en nombre de todos nosotros, a dejar que te lleves un regalo de aquí, en forma de versos, de un poema de Miguel Hernández, que para mí es un poema muy importante. Es un poema que aprendí a amar cuando mi padre nos lo leía los domingos por la tarde. Es un poema de que Miguel Hernández dedica a su hijo cuando él está en la cárcel, muriéndose, gota a gota, y en el que reivindica la risa en el peor momento que puede pasar una persona, un ser humano. Y los versos dicen: es tu risa la espada más victoriosa, vencedor de las flores y las alondras, rival del sol, porvenir de mis huesos y de mi amor. Somos pueblo que siente la añoranza amarga de la tierra, Pablo, pero sabemos reivindicar la risa en los peores momentos. Espero que estos versos te acompañen siempre y que reivindiques la risa, que la defiendas, pluma por pluma. Y como... Y se va a acabar, por favor. Que a mí también me está costando solísimo acabar. Y como somos un pueblo que siente la añoranza amarga de la tierra, sabemos, hace tiempo, mejor dicho, no sabemos si llegaremos al cielo. A nosotros nos parieron para mejorar la vida de las personas en la tierra. Pero sí sabemos que si alguna vez tocamos el cielo y llegamos, que sea, como en este poema, para traer la luna. Sonríe, Pablo, que es tu risa la espada más victoriosa. Sonríe, que los valencianos te vamos a hacer presidente. Y ara, Teatro de la Fonteta, vinga, és el moment. Dins, fora, darrere. Pablo, sonríe, que vas a ser presidente.